Hola gent, què tal? Avui estic aquí per explicar-vos quines coses necessiteu per començar tercer ESO de socials, de ciències socials. Les ciències socials de tercer ESO són diferents, deixen a banda la història i comencen a parlar sobre la geografia i sobre la societat. És un curs que es dedica sobretot a l'edat moderna, a l'edat, millor dit, contemporània, és a dir, a l'època contemporània, en el present, i ens ensenya com funciona el món, no només a nivell polític, sinó també a nivell econòmic. De fet, sobretot a nivell econòmic. Llavors, per qüestions econòmiques hem de tindre en consideració diverses informacions, diverses fonts, i per tant, les ciències socials de tercer ESO necessiten una anàlisi més completa d'aquestes fonts que us comentava. A partir d'aquí, doncs, sí que és veritat que es fa una mica d'història, però gairebé és al final, i el que alguns alumnes troben interessant de tercer ESO precisament és això, la proximitat amb l'aplicació real dels coneixements ja un cop surts de l'institut. Anem a veure quines qüestions us parlaré i sobre alguns aspectes de les ciències socials. Som. Bé, aquí tenim la primera part, que són aquelles dades i aquelles qüestions que hem de tindre en compte de la societat. I una d'elles és la població. La població, tenim diferents formes d'expressar-ho, i una d'elles precisament són aquestes piràmides de població. Piràmides en què queden dividides per sexes, homes i dones, i també per edats, de més grans amunt i més joves avall. Trobem piràmides de població diferents i aquí és on radica la importància d'aquestes piràmides de població, perquè en qüestió d'economia sobretot ens trobarem diverses piràmides perquè l'economia influeix també en la demografia, és a dir, en la població. En aquest cas, doncs, tenim tres tipus de piràmides que les anirem veient a poc. Aquí serien les característiques d'aquestes piràmides, com us comentava, homes i dones a un cantó, les proporcions en tant per cent, que les tenim reflexades a sota, però ho veiem expressat segons la barra, de les edats, que a més, els grups d'edats que tenim al lateral. Aquí, per exemple, veiem una piràmide d'Espanya del 2007 que ens diu que no és que hi hagi més dones que homes, de fet, és tot el contrari, hi ha més homes que dones, però es veu que hi ha poca població jove. Això és molt típic d'una piràmide de població que veurem més endavant. La primera piràmide de població que podem veure, que volem comentar, precisament és la piràmide progressiva. Aquesta piràmide progressiva ens indica que hi ha una natalitat molt alta, però hi ha una mortalitat també molt alta. Per tant, hi ha poca gent amb edat de jubilar-se viva. O sigui, han mort la gran majoria fins i tot a vegades des de la infantesa. On trobem aquest tipus de piràmide? Precisament als països subdesenvolupats, és a dir, allà on l'economia és més escassa, és més precària i on la sanitat, educació, etc., doncs, o no existeix o només s'ho poden permetre alguns. Llavors, la mortalitat és molt alta. Torno a repetir, totes aquestes qüestions econòmiques influeixen també en la demografia i viceversa. És a dir, la demografia també influeix en l'economia o en alguns aspectes de l'economia. Per tant, la piràmide progressiva és la que tindrien els països subdesenvolupats, és a dir, els països pobres, que acostumen a tenir també una preeminència del sector primari, és a dir, del sector productiu, ja que la gran majoria són, doncs, bàsicament agricultura o ramaderia de subsistència, és a dir, per poder-se alimentar a ells mateixos. La piràmide estancada o estable, es pot distingir d'aquests dos noms, veiem que hi ha un control de la natalitat, és a dir, no neix
moltes persones, l'Estat potser ha ficat unes traves i sí que és veritat que la mortalitat s'ha aturat o s'ha controlat. Hi ha més hospitals, hi ha més sanitat, etc. I veiem que, per simplificar-ho, diem que d'un matrimoni o de dues persones en neixen dos més i, per tant, la piràmide queda totalment estable. Aquesta piràmide la trobem en països en vies de desenvolupament, és a dir, aquells països que no són rics, però que tampoc són pobres. I, de fet, estan a punt de ser rics si continuen amb una evolució positiva. També ho trobem en segons quins llocs on la natalitat és molt alta per algunes qüestions o socials o bé modes, qualsevol aspecte de la societat que pot afegir aquest interès en tindre més d'un fill o 2, 3 com a màxim. Per tant, aquesta piràmide, la piràmide estable, la trobem en països en vies de desenvolupament. I aquí és el que trobem la diferència amb els països desenvolupats. Subdesenvolupats hem vist la piràmide progressiva, és a dir, una piràmide de triangle de 3 cantons iguals o isòsceles. I aquí tenim la piràmide regressiva. Quina característica té aquesta piràmide regressiva? És el fet de l'envelliment de la població. Hi ha més gent vella que no pas jove. Llavors sempre tenim una part de sota, una part del jovent, que és menor que algunes parts de dalt. Això significa que hi haurà algun moment, que de fet aquesta és la mateixa piràmide que hem vist de l'Espanya del 2007, hi haurà algun moment en què hi haurà més gent gran que no pas gent jove o gent adulta, perquè la gent no ha tingut prou fills i filles i potser, per simplificar-ho un altre cop, de 2 persones n'han sortit una. Per, equilibrar aquesta piràmide regressiva, normalment aquests països tendeixen a optar per la migració, ja que els migrants acostumen a ser persones joves i que acostumen a tenir molts fills. Molts fills, diu molts, diu 2, 3, 4, etc. Per tant, en aquests països, els països desenvolupats, tenen aquesta piràmide de progressió, la piràmide regressiva. Per què us explico tot això? Doncs perquè necessitem avaluar moltes fonts. Una de les fonts és, ja ho hem vist, les piràmides de població, però també tenim altres fonts gràfiques, sobretot, que és el que us explicaré ara, que també ens donen molta informació. I hem de saber analitzar i hem de saber distingir aquestes fonts gràfiques. La primera que tenim aquí davant és el gràfic de sectors. El gràfic de sectors no té més, és el típic cercle, que pot ser cercle, semicercle o una altra forma, que normalment està dividit per sectors. D'aquí el gràfic de sectors. No és un gràfic de pastissos, no és un gràfic de formatget, és un gràfic de sectors. Aquí el que tenim és el tant per cent. La totalitat del cercle és el 100% i algunes de les divisions ens diuen un tant per cent d'alguna informació. Com veieu, en aquest cas, ens parla del cabell i el tant per cent del cabell en classe o on sigui. Per tant, aquesta potser és la més fàcil d'entendre, ja que, torno a repetir, el cercle vindria a ser el 100% d'alguna cosa i la divisió en subsectors ens dona informació, sector per sector de les diverses diferències. Anem a la següent, els gràfics de barres. De fet, això si us recordarà una mica el gràfic a les piràmides de població, però aquests gràfics de barres ens hem de fixar bàsicament només en 2 coses. Els 2 eixos. Normalment, eix vertical i horitzontal, que ens donen informació, uns diferents valors. I nosaltres en traiem informació mitjançant la comparativa de les barres mitjançant aquests 2 valors.
Es poden expressar de forma diferent, en horitzontal, en vertical, fins i tot algunes apilades, però vindrien a ser sempre el mateix. Més informació, menys, etc. S'acostuma a fer servir molt per comparatives, comparar una cosa amb l'altra, i, en canvi, la següent s'acostuma a fer servir per evolucions. El gràfic lineal. El gràfic lineal, com us deia, ens dona, doncs, mitjançant una sèrie de punts connectats que formen una línia, una evolució en algun aspecte. Aquí hem de fer servir un llenguatge concret, i és la tendència a pujar, que vindria a ser expansió, sobretot si és molt pronunciada, la recessió, que és quan tendeix a disminuir, i si es manté, diem que és una progressió estable o una estabilització. Aquí tenim el mateix que el gràfic de barres. Tenim dos factors, horitzontal i vertical, i a mesura que es van afegir línies, doncs, diferències. Aquí, per exemple, veiem els incendis de Catalunya, ens diuen el número d'incendis en la línia vertical i a l'horitzontal els anys. Després, cada línia és diferent, els intencionats, les negligències i d'altres qüestions. Per tant, aquí veiem una evolució. Veiem que l'evolució de les negligències a Catalunya, segons el que provoquen incendis, doncs van baixar al 96, però van tornar a pujar fins al 98, en què després es va estabilitzar. I hem de fer servir aquest vocabulari. Altres fonts que tenim en compte en les ciències socials de tercer d'ESO són els mapes. Els mapes que bàsicament tractarem de dos tipus. Els mapes topogràfics, que acostumen a ser els menys habituals, són precisament el que tenim aquí a la part inferior esquerra, i són mapes que ens diuen el relleu, és a dir, les ondulacions del terreny, l'orografia. En canvi, els mapes temàtics són els que més es fan servir. Ens diuen precisament, com ens diu el seu nom, parlen d'un tema, ens diuen sobre un tema. Poden ser d'àmbit polític, poden ser històric, econòmics, etc. Però també s'han de tindre en compte i ens donen molta informació. I per què us estic explicant tot això? Doncs perquè normalment hem d'aprendre a tercer d'ESO a fer comentaris d'aquestes fonts, comentaris d'aquestes informacions de les ciències socials, perquè nosaltres ho analitzem i acabem d'entendre. Un plantejament, un exemple de plantejament per fer un comentari, doncs seria aquest que us exposo ara. Una introducció o una presentació sobre la font en què diem si hi ha un títol, quin tipus de gràfic és, o de piràmide, quin tipus de mapa, etc. Diferenciar si és primària o secundària, és a dir, primària si és contemporània als fets i secundària si no és contemporània i que, a més, òbviament, és un recull d'informació i que acaben sent plasmat, per exemple, en uns gràfics. Totes els que hem vist, precisament, són fonts secundàries perquè hi ha hagut una recopilació de dades i una transformació a un sistema gràfic, sigui un gràfic de barres, piràmide de població o fins i tot un mapa. Si és un gràfic, hem de dir precisament les dades representades i les unitats. També si en el mapa ens surt una llegenda i ens parla precisament d'alguna qüestió i ens surten les dades i les unitats d'aquesta qüestió en si. I l'origen de la font, és a dir, qui és que ha publicat aquest mapa, qui ha fet aquest gràfic, etc. Un cop hem fet la presentació, passem al segon apartat, que és la descripció. La descripció és el fet de descriure, el seu nom ja ho indica, i el que busquem en una descripció és la capacitat de transmetre la informació important o tota la informació, si s'escau, del que hem vist. És com si li expliquéssiu a un amic o amiga escolta, en l'examen què t'ha sortit? Doncs mira, m'ha sortit aquesta gràfica que és així, així, així. Això és una descripció. És com si tu l'expliquessis a aquesta persona què és el que has vist i com és.
En aquesta descripció precisament és el que hem de parlar, aquestes baixades, pujades, expansions, recessions, estabilització, si s'escau, òbviament. Finalment, el context i anàlisi. Context i anàlisi, potser hem d'afegir un context històric, és a dir, hem de situar en quina època està el mapa, està situada la piràmide de població, etc. Però normalment el que fem aquí és sobretot analitzar. I és dir el per què. Les causes per les quals aquesta piràmide és així, les causes per les quals aquesta gràfica és així, doncs aquí és on agafem tota la nostra intel·ligència, tota la nostra sabidoria apresa durant el curs i ho apliquem en aquesta anàlisi, ja que, al cap i a la fi, aquestes gràfiques són l'expressió visual d'aquesta informació que hem tingut a nivell escrit o a nivell d'article o a nivell d'exercicis, etc. Per tant, normalment aquí el que diem és el per què i quines conseqüències ha tingut. Finalment, l'últim apartat, el quart apartat, és una conclusió. En aquesta conclusió jo el que busco és la capacitat d'esperit crític que pot tenir una persona i sobretot el perquè demano una valoració. Aquesta valoració és què t'ha semblat, si t'ha semblat interessant, si ho veus lògic, no ho veus lògic. És a dir, que la persona, l'alumnat, doncs, fica una mica de la seva part i expressi algunes opinions seves, ben formades. Tot això acompanyat amb una espècie de resum, de síntesi de tot el que ha vist sobretot en la descripció i en l'anàlisi. Doncs bé, gent, en principi això seria tot. Espero que us hagi agradat, espero que us sigui útil. Repeteixo, espero que us sigui útil i aprofiteu-lo. Aprofiteu aquest coneixement i al tercer d'ESO, doncs, afronteu-vos aquestes fonts, aquestes gràfiques amb aquest esquema i així, doncs, aprendreu moltes coses sobre el món que us envolta. Ho deixo per avui. Fins una altra. Adéu.